Menja bé, menja com a casa. Restaurant Matadero. Tortosa ja es prepara de nou per endinsar-se a l'esplendor d'una ciutat al segle XVI. Joglars, abanderats, procuradors i tavernes seran els protagonistes durant uns dies. Ara cal preparar les millors vestimentes per celebrar la festa del Renaixement. Utilitzar botons de fusta i evitar el plàstic són alguns dels consells per ser el més precisos a l'hora de vestir. Ni velcros, els botons, sobretot que no siguin de plàstic, que si hi ha botons que si pot ser que siguin de fusta o metàl·lics, les sabates amb molt de cuidado, poden portar perfectament sandàlies, però que no siguin molt historiades, albarques, espardenyes inclús amb vetes, no les típiques catalanes, això no, perquè això és del segle XIX. Els colors vius no eren permesos per a tota la població, només les famílies adinerades podrien lluir colors vistosos. En canvi, els colors foscos dissimulaven millor les taques i el desgast de les teles. Si cau una taca, s'hauria de rentar, i en canvi en aquell temps la roba era més aviat fosca, colors marrons foscos, colors grisosos, cosa que no, si s'embruta, que no es vegi. Aquests dies a la botiga Iberum de Tortosa ho enllesteixen tot perquè la gent tingui el seu vestit perfecte per a la festa. Una bona brusa i un vestit per damunt són la clau. Al segle XVI, els vestits, tant dona com home, constaven una camisa que era la camisa de dormir. Això, quan es llevaven, es deixaven. Tant la camisa d'home i el camisón de dona es deixava posat. A sobre s'hi posava un vestit que normalment anava cordat amb un cordó i així estrenyien més o estrenyien menys. I els homes es posaven una mena de pantalón, la camisa es portava i a sobre un gipó. Normalment tots dos duien el cap cobert. Ara només cal aconseguir un bon calçat i ja està tot a punt per retrocedir més de 500 anys. Del 21 al 24 de juliol ens retrobarem amb la història de Cristòfol Despuig, la música de l'època i les llepolies de la festa. A la taverna bien rico se mancha, se bebe, se troba un amigo.